trobem aquí per commemorar una data d'un simbolisme molt especial de la classe obrera internacional, perquè aquests dies s'han complert els 100 anys, el centenari de la Revolució Socialista d'Octubre, protagonitzada precisament per la classe obrera que va fer possible la constitució del primer estat socialista a nivell mundial. Els que som amants de la història, des de luego, ens impressionen tots els fets que van fer possible aquesta gesta revolucionària contra un règim caduc, feudal i corrupte com el règim dels tsars, i que realment va aportar moltes coses positives per a la classe obrera, molts logros. Realment la classe obrera russa va experimentar avenços molt importants a nivell educatiu, cultural, a nivell de drets aconseguits, com el dret al treball digne, a nivell científic i, per suposar, també els avanços de la dona treballadora. I el que és més important, que aquesta revolució protagonitzada pel proletariat rus, encapçalada per Lenin, va tenir que enfrontar-se ja de bon començament amb una guerra imposada per 13 potències imperialistes que durant 5 anys van estar intentant aniquilar la jove Unió Soviètica. Però el més memorable és que van saber reconstruir el país i preparar-lo industrialment i situar el proletariat amb unes altes quotes d'emancipació i de progrés. Realment també un dels avenços i un dels logros que podríem dir de la Unió Soviètica és l'enfrontament heroic contra la bèstia nazi-feixista internacional. Realment va pagar la Unió Soviètica un preu molt alt per vèncer el règim de Hitler i Mussolini, amb una xifra que s'està discutint si són 20 milions o 30 milions de soviètics que van deixar les seves vides per tal que la humanitat pogués lliurar-se del feixisme, i que inclús els capitalistes intenten canviar la història posant en valor, per exemple, el desembarc a Normandia, que ja sabem perfectament que aquesta incursió que van fer era simplement perquè els soviètics ja estaven avançant ja cap a l'oest, i no era tant per enfrontar-se al feixisme, sinó per la por que els soviètics arribessin fins a Normandia. O sigui que els nord-americans, els Estats Units, sol van posar una xifra de 200.000 morts. També és molt important. I també hem de fer el reconeixement a la Unió Soviètica perquè va ser l'única nació que va ajudar a la Segona República. La Segona República que tenia tots els enemics en contra, a part del nazifeixisme, tenia tot el comitè de no intervenció, els Estats Units, els 100.000 mercenaris del Marroc, però realment va ser únicament la Unió Soviètica la que va ajudar a la Segona República amb armes per enfrontar-se amb una mica de condicions. Realment podem, durant la jornada d'avui, reflexionar dels avenços, seguir aprofundint, i també de les causes que van fer possible la caiguda de la Unió Soviètica i del que es coneixia com el camp socialista. Segurament va haver factors externs i interns que van fer possible la fallida el 1991. Està clar que va faltar vigilància revolucionària, està clar que va haver oportunistes que van entrar a les organitzacions de classes, els partits comunistes, i que evidentment la burgesia mai renuncia a recuperar el poder. Està clar que no hi ha descans en la burgesia, i aquells elements van ser habilidosos i van saber socavar
tocava, amb ajuda també d'agents externs, sigui el Vaticà, els Estats Units o el capitalisme internacional, i les conseqüències ja són conegudes. Actualment a la Unió Soviètica o als antics països del camp socialista l'esperança de vida s'ha reduït estrepitosament, ha baixat entre 10 i 15 anys, hi ha estadístiques que reconeix la pèrdua d'esperança de vida, així com, evidentment, l'aniquilació pràcticament de tots els drets socials aconseguits. També una de les contribucions de la Unió Soviètica va ser el donar també l'autodeterminació als pobles que van constituir l'AUS. També és important aquests dies que també es parla molt d'autodeterminació per aquí, però els comunistes, marxistes-leninistes, evidentment, sempre hem defensat el dret a l'autodeterminació dels pobles, que sempre va unit amb la lluita per l'alliberament social, amb la proposta socialista.